Els veïnats de la urbanització de Sant Gual, ubicada just a l'altre costat de la carretera on se va celebrar la festa, varen ser qui alertaren la policia local d'Algaida perquè des de primera hora del matí la música s'escoltava a quilòmetres de distància. La festa va començar a les 8 del matí i els agents calculen que hi acudiren entre 200 i 300 persones. La policia local, davant la gentada que allà s'hi congregava, va decidir demanar reforços a la Guàrdia Civil abans de personar-se a l'establiment. Ya en previsión de que iba a haber una gran afluencia de gente, me puse en contacto con la Guardia Civil, solicitando apoyo. Acudió la patrulla de la Guardia Civil de Algaida, una de Llucmajor y dos de Calvià, y juntos nos personamos en el establecimiento y solicitamos el tipo de licencia que tenían para comprovar si podían realizar esa actividad. Els responsables del local no varen poder acreditar els permisos i llicències pertinents que autoritzaven la festa. Resultó que la licencia que tenían era restaurante, con lo cual no permitía la música en vivo y se les avisó de que tenían que cesar la actividad, cosa que ignoraron y continuaron. Luego ya por la tarde los compañeros acudieron de nuevo, constataron que seguían realizando la actividad y realizaron la correspondiente acta administrativa para sancionarse en un futuro. El mes d'agost passat, aquest establiment ja va ser investigat per la Guàrdia Civil per celebrar presumptament festes amb música i venda d'alcohol, quan la seva llicència només és de local de restauració.